de llum a la ment de Déu, que flueixi llum a les ments dels homes, que la llum davalli a la terra. Des del punt d'amor en el cor de Déu, que flueixi amor als cors dels homes, que el Crist torni a la terra. Des del centre on la voluntat de Déu és coneguda, que el propòsit guiï les voluntats dels homes. El propòsit, mestres, coneixen i serveixen. Mitjançant aquell centre que anomenem la raça dels homes, que es realitzi el pla de mort i de llum i s'agelli la porta on hi resta el mal. Que la llum, l'amor i el poder restableixin el pla on la terra.